I aquest ja deu estar acostumat a venir aquí a l'escola, sí, no? Sí, ja fa almenys 8 o 9 mesos que venim. 8 o 9 mesos. Per què? Quant de temps té ara? 14 mesos. 14 mesos? Sí, és un cadallet, no? Sí, sí, una cadalleta. Ah, cadalleta. Perquè com es diu? Estela. Estela? Seu, seu. A veure, Estela, hola. Seu. I on te la guardeu? Teniu pis o teniu casa? Per una casa. Una casa. Sí. Home, evidentment, sí, sí, sí. Pot tenir... Bueno, ja tenim que anar canviant el mobiliari de tant en tant, el sofà, els mandos de la tele, tot això. Doncs... Bueno, això, home, però, això. Bueno, normal. Quan també necessites jugar a l'Estela, no? Això mateix, això. Si no, malament aniria. Això mateix. I exactament aquí ara, quin exercici esteu fent vosaltres? Doncs ara estem fent obediència primer i després una mica d'agility amb la pista. Agility? Sí. Abans hem parlat d'obediència, parlem una mica d'agility. Agility què és exactament? Pues home, pel que jo entenc és que aprenguin a fer tot i a sortejar tots els obstacles que tenen aquí a la pista, anar fent els salts, passar pel túnel, totes aquestes coses. Molt bé, perquè abans deien, ostres, em deia una altra persona, jo porto els gossos aquí amb l'agility perquè quan surtin al carrer tots els obstacles que es puguin trobar a la vida els tenen aquí. No ho sé. Seria una miqueta comparatiu, això? No ho sé, home, no. Potser sí. Jo penso que és més de que estiguin acostumats a trobar-se en situacions una mica estranyes i que així pues, no tinguin por, i inclús doncs, estar acostumats a trobar-se amb gent, i això es nota molt. De vindre aquí o no vindre, notes molt el comportament del gos diferent estan a fora o no. Ignasi, una pregunta que és la típica que deu fer tothom. Els gossos s'assemblen a les persones? Jo penso que a vegades són millors que les persones. Molt bé. Però sí. Ja és un altre àmbit. Els gossos, comportament, físics, tenen una tendència a assemblar-se a les persones, als seus amos? Sí, penso que sí. Sí. Vamos, almenys per nosaltres és la filla petita, vull dir que no és un mes de la família.